Ara voldríem que pugés una dama a l'escenari. Si us plau, la senyora Núria Tubau, podria pujar un moment, si us plau? Núria Tubau. Li cantem una cançó? La Núria ha fet 80 anys, eh? I és una... Per aquí? Per molta. Estimada Núria, la Núria Tubau, aquesta noia filla d'uns canceladers del barri d'Hostafranc, que només va estudiar primària perquè treballava amb els pares a la botiga, ha fet 80 anys. I avui el Teatre Sant Cugatenc li vol retre un merescut homenatge un cop finalitzada aquesta lectura a la fresca del Passi Ubé Senyor Segarra. La Núria i el seu galant Martí fa 18 anys que viuen a Sant Cugat, al barri dels Poetes, i com no podia ser d'altra manera, en unes persones tan lletrades i cultes, ho fan al carrer del gran poeta admirat Josep Carner. I des de que han arribat no han parat de participar en la vida associativa i cultural de Sant Cugat. Els podeu trobar en un concert de l'orquestra, en una conferència a l'arxiu, a la presentació d'un llibre a l'Òmnium, participant en algun recital i sobretot en tot allò que faci referència a l'art de Talia, perquè el teatre és el punt flac de tots dos. I és que des de la seva arribada no han parat de fer-se un lloc entre nosaltres, sobretot en els nostres cors. Si tots els que venen a Sant Cugat fossin com ells, seria impossible destriar entre nouvinguts i santcugatencs de tota la vida. Jo, que visc al poble que m'ha vist néixer, tinc la idea que la Núria i el Martí formen part del paisatge santcugatenc dels de tota la vida. Aquesta noia, que venia a la cancel·lada de racionament de la postguerra, que només va poder estudiar primària, va cremar molts jerseis posats a la lampareta per amortiguar el llum i no molestar la seva germana que dormia amb ella, i es passava les nits llegint teatre, llegint novel·la, llegint biografies, tot i que es llevava a les 6 per anar a treballar. Aquesta noia, que apuntava maneres literàries, va guanyar l'any 71 el Premi Ciutat de Barcelona de Literatura amb la C... 72. El Premi Ciutat de Barcelona de Literatura amb la seva obra teatral per a joves, Princeses, Deeses, Foteses. I va acabar guanyant altres premis literaris i editant i va veure representades les seves obres. La noia del barri fronterer amb Sants, que no va poder aprendre català a l'escola, va acabar donant classes de català al Prat de Llobregat dins el Pla de Normalització Lingüística i va acabar fent servir el teatre com a eina d'aprenentatge del català als seus alumnes, molts d'ells immigrants. I amb el seu Pigmalió Martí, amb el que s'havien conegut quan ell encara portava trenes, i van festejar durant 5 anys i van tenir 3 filles, van engegar un dels projectes més ambiciosos d'aquest país, el cicle de teatre de Cavall Fort, les matinals del teatre per a nois i noies que es feien els diumenges al Romea. Jo, que em considero una nena de la generació Cavall Fort, us puc dir que amb ells vaig descobrir que Shakespeare, Molière o Goldoni parlaven català. I la Núria, que havia aterrat en el món del teatre fent una suplència en el Palau de les Nacions de Montjuïc, va acabar fent teatre a la parròquia de Sant Medir. Pitarra, Pirandello, Oscar Wilde, la seva amiga Joana Raspall foren alguns dels autors que interpretà. I, és clar, els Pastorets de Folch i Torres, que se n'havia fet més de 40 representacions. Es va estrenar en el Teatre Sant Cugatenc l'any del mil·lenari sota la capa del cel, dient allò de «el món s'acaba, el món s'acaba». Per sort, el món no es va acabar aquell 2002 i la Núria ha fet una profitosa estada entre nosaltres. La recordem en especial pels seus personatges de les lectures a la fresca, la somiadora Sebastiana del Maniquí, la mare amb un fill entre la vida i la mort de 7 dones i un home sol, la senyoreta Felícia, aquella dona amb una mala salut de ferro, de l'auca rossinyoliana, l'àvia d'Antaviana, Núria, Múrria, dona de caràcter, dona tendra, dona intel·ligent, dona culta, dona estimada. Moltes felicitats per aquests 80.
ha estat un plaer per tots nosaltres compartir amb tu escenari i vida. Jo demanaria que pugés la Junta de l'Associació Amics de Pedra i Sang, també que pugés el senyor Eduard Jané i el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Sant Cugat, el senyor Xavier Escura, perquè et volem fer entre tots plegats un ui, com tu mires, un petit homenatge. Ja s'ho veurem. Espera't un moment. Bueno, mira, posa'l de cap. És un dibuix que ha fet l'Adolf, és un dibuix. I hi ha un àlbum de fotografies que a darrere es pot signar, i com que tots els que esteu aquí, molts dels que esteu aquí, sou amics de la Núria, doncs us agrairíem que abans de sortir doncs, poséssiu la seva signatura en aquest àlbum, que fa referència a totes les obres que ha participat a Sant Cugat. Eduard. Eduard, em sembla que tu tenies preparats uns versos, no? Eduard. Quant temps sense veure'ns. Però ara ja em repetiré perquè la Núria ja el coneix, aquest vers. Però la Núria Tubau, que aquest any en fa 80. Aquella noia riallera del mercat d'Hostafrancs, que tallava cansalada pels petits i també els grans, va créixer enmig de la guerra, però també de flors i cants, dolor de barri i revetlla, de desitjos i esperances que l'anaven modelant. Després apareix l'amor en forma d'home galant. I la primera fila. Alt i fort, al seu costat, com si fos quasi un gegant. Anys i anys de matrimoni, tres filles, casa i de fons, controlant el gran desori, el coquet de la cultura, voler saber més i més. Autodidacta total i catalana integral. Ensenya qui no en sap el català elemental. Escriu, puja a l'escenari i quan convé, cada dia, va de mestressa de casa, de mare, d'àvia, de guia, i tot li surt des de dintre, d'un cos petit que no para. Quan arriba a Sant Cugat, de seguida fa forat. Participa tot arreu, fa teatre, diu poesia i quan pot, escriu amb veu com l'ocell que canta el dia. Núria Tubau, tu que fas un país de 100 paraules i que inventes unes faules amb princeses i deeses, rep la nostra simpatia, amistat, i el gran desig de seguir sent bons amics per molts anys i en companyia. Un momentet, que em sembla que el regidor de Cultura, en Xavier Escura, també et vol fer un obsequi institucional. Núria, per banda meva i de l'alcaldessa, de la Mercè, que hauria volgut avui ser aquí, li ha estat impossible, ja et va felicitar, però tot i així ella ha volgut doncs, unes paraules només, com Núria, com a alcaldessa de Sant Cugat, fer-te arribar la meva felicitació pel teu aniversari i alhora donar-te les gràcies per tot el teu llegat. Jo també, per la meva banda, Núria, felicitar-te, agrair-te tot el que has fet tu aquí a Sant Cugat, com has estimat la ciutat, com t'hi vas integrar, com has participat del BATEC,
i per ser com ets, per la teva qualitat humana, per la teva qualitat artística i perquè gent com tu i com el Martí Olaia prestigieu la ciutat. De debò, moltes gràcies i per molts anys. Jo no sé què dir, però voldria les ulleres que estic allà, perquè si no entro emocionada que estic. I havia preparat una... perquè llavors si no comences a enraonar i dius moltes tonteries o beneiteries i en canvi el que volies dir no ho has dit. Això és un comiat o voleu, no voleu, oi, que em jubili? Ah, perquè... No, són unes aquestes, però bueno, que van bé aquestes, en tinc unes altres que van bé. Que van bé, són unes altres que van bé. Aquestes també van bé, però aquestes van bé. No, no us donaré gaire la llauna, però després de tot això, la veritat és que dir només gràcies, què voleu que us digui? Jo que sóc xerraire, m'heu deixat sense paraules. Dir gràcies, moltíssimes gràcies, em sembla que després de tot el que heu organitzat és molt poca cosa. Em considero una persona de sort. Tal vegada el ben nascut de Revella de Sant Joan amb els primers focs de la nit hi té alguna cosa a veure. A part d'haver-me estat casat bastant jove, després d'un llarg festeig, tot ho ha fet quan ja tenia les tres noies i anaven a l'escola. Amb el grup de l'Institució Montserrat, la meva escola, vaig començar a fer teatre. Era la més gran del grup. A la parròquia de Sant Medí em vaig fer un bon gruix d'obres també, que, a part d'una altra actriu que també estava frec a frec de la meva edat, era també la més gran. I aquí quan vaig aterrar a Sant Cugat, fa 15 anys, de les actrius també sempre he estat la més gran. Però tothom m'ha acollit sempre molt bé, perquè sou una gent acollidora aquí a Sant Cugat. Vull esmentar en aquests moments a unes persones que han fet possible que tirés endavant aquestes activitats. En primer lloc, el Martí, que em va esperonar a començar a escriure i més coses hauria fet si li hagués fet cas, com per exemple fer estudis superiors. Després el senyor Josep Planes, que dirigia el grup de Sant Medí i va creure en mi que no em coneixia ningú i quan vaig venir a viure a la Bordeta, allà a Sant Medí, al barri de la Bordeta. En tercer lloc, la Dolors Viladesau, que em va fer confiança en diferents activitats. Dolors, tu ets pionera entre altres amics i amigues que han fet possible que ens trobem tan bé a Sant Cugat. I em sembla que ja n'hi ha prou. Gràcies a tots pel vostre escalf i acolliment en les diferents activitats que hem anat desenvolupant. Vull acabar amb una quarteta de l'obra de Josep Maria de Sagarra, al final del monòleg del tercer acte de l'obra La Llúcia i la Ramoneta, que vaig tenir el privilegi de fer de Sant Medí en el paper de Llúcia. Aquesta obra s'havia estrenat al Teatre Català Novetats el dia 28 d'abril de 1928. Ja ho sé que sóc una miqueta boja. Em moriré i Déu m'hagi perdonat. Però el trosset que encara tinc de vida de blau Nostre Senyor me l'ha pintat. Moltes gràcies per tot, moltíssimes gràcies. Us estimo. Coses, ja ho heu vist, que no tenia ni clar de el que he dit. No he dit d'algú de cansaladera perquè ja tothom en sembla que ho sap. Però es veia reflectit, es veia reflectit. Molt content. Ja us dic que podeu signar, ara baixarem aquest àlbum, podeu signar i que us esperem el dia 21 a la plaça de l'Hom amb l'última de les lectures a la fresca dedicada a Galatea, a l'obra Galatea.